mateixa Nacional 2. Decofred.com. Doncs ara fiqueu els ulls en aquest estudi, sabeu el que passa, qui entrevistem, ja ho sabeu que ens podeu seguir a través del web radiocalella.cat, ens podeu escoltar, no deixeu la FM, feu com els partits del Barça, sabeu que la gent els escolta a la ràdio i els mira per la tele, doncs és una molt bona oportunitat, no? Està molt bé, això. T'ha agradat? Sí, ei, ho he pensat ara ràpidament, doncs perquè luego digan de les rúbies, fíjate, ho he pensat així molt superràpid. Ni a la publicitat, ara mateix mentre parlava se m'ha acudit, molt bé. Tenim a la regidora Cindy Rando, regidora de Joventut, Solidaritat, Cooperació i Igualtat. Molt bon dia. Molt bon dia. Molt benvinguda. Bon dia, benvinguda. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies per ser... Mercè, tenim una notícia d'última hora. Sí, el que passa que jo l'estic buscant aquí i no em veig. Em deies que Marta Rovira ha anat a l'exili, no ha anat a declarar al Suprem. No, a on ha anat? No em surt... És un titular d'última hora, no tenim masses detalls. Doncs l'anirem coneixent, anirem buscant. Perdó, doncs és que ho estic buscant i no em surt, però vaja, tindrem tota la informació. Sí. Seguirem avui l'actualitat, com està el dia, però vaja, com està l'actualitat? Revuelta. Sí, què hi ha a dir? Perquè, clar, és que hi ha tantes coses, no? Ahir, intent d'investidura fallit... Tothom, jo deia, hi ha una part de la ciutadania molt xof i l'altra molt, molt crítica, en tot plegat, cap on anem? No ho sé, jo m'agradaria que poguéssim ja triar el president o la presidenta i poder seguir amb el dia a dia de la comunitat, del país, perquè estem una mica paralitzats i potser estem perdent el temps per fer feina, que és molt important. I a més, des d'ahir comencem a esgotar temps, diguem-ne, perquè vam posar en marxa el rellotge. Hi ha qui diu que avui algun diari parla de que el que es va fer ahir al Parlament és un gol en pròpia porta, no? Vostè què en pensa? La veritat no ho sé. Si ho van fer és perquè tenen algun motiu per fer-ho i potser interessava ja posar en marxa aquest comptador enrere, no?, dels 2 mesos, o no, o potser s'han equivocat. No ho sé. Jo, sincerament, penso que potser es van precipitar, perquè ja no venia d'uns dies més, però si ho van fer així és perquè ho van considerar necessari. Clar, no tenim massa informació, no? De vegades, molta gent que esteu aquí i a la tertúlia, no saben, ens diuen, no sabem si pensar que és que tot plegat hi ha una estratègia que no coneixem o que no hi ha estratègia. Potser sí que hi és, però no es coneix, com bé deies. Aleshores vas una mica pues, mirant què passa, informant-te cada dia i bueno, vivim el dia a dia, realment. No sé si va seguir, ara destacàvem fa un moment el que havia dit així per sobre Miquel Iceta, no? Que deia, perquè el discurs de Turull molts han dit que era, semblava més fet pensant en avui, perquè ha de respondre davant del Suprem, que no pas un discurs com els últims que s'havien sentit, no va parlar de República i va estendre la mà, no? I Miquel Iceta, el senyor Iceta, li va dir que si és en aquest to, doncs ens hi poden trobar a canvi de res. No sé si el va poder seguir o... Mira, sincerament, quan va començar el ple estava a classes d'anglès, per tant no el vaig veure i fins que no vaig arribar a casa no em vaig poder posar davant de la tele. Sí que després me'n vaig estar informant i jo crec que el discurs que va fer el senyor Turull doncs, va ser força integrador, que potser és el que fa falta ara mateix en aquests temps doncs, per poder treballar tots plegats, perquè és el que us deia, penso que necessitem ja un president o presidenta, un govern, i que el nostre país necessita tirar endavant, no podem seguir estancats. I com es fa això? L'altre dia, jo li dic perquè l'altre dia teníem aquí l'alcalde de Pineda i deia que la solució de Catalunya passava perquè el PSOE governés a Madrid. Evidentment no governaria sol tal com està. No, ara mateix no, però seria un punt important. Sí, jo... perquè ell deia que llavors hi hauria diàleg, que el senyor Sánchez vindria aquí a parlar, però clar... A parlar de què? Perquè de referèndum no? De què es podria parlar? Mira, jo penso que ja s'ha deixat passar moltes oportunitats i que el mal, entre cometes, està fet, no? Perquè ningú va voler seure's a parlar d'aquest tema i jo crec que aquí va ser un error molt gran.
Aleshores, penso, com bé va dir el Xavi Amor, que si fos president del govern de l'estat espanyol, en Pedro Sánchez, potser podríem tindre un apropament dels dos costats i parlar, i seure's a parlar. De què hem de parlar? Aquí ja no m'hi fico, perquè ja no tinc tant coneixement. Però, ostres, jo crec que seria un primer pas molt important que els presidents s'entessin i parlessin, com si han d'estar 3 dies tancats en una habitació. Mm-hmm. Jo crec que aquesta seria una oportunitat. I no els deixem sortir que fins que no arribin a una solució. Sí. Home, seria perfecte, eh? Però... Els tanquem, llancem la clau? Potser tant no, que si no després ens quedem sense presidents, però... Oh, però n'hi ha molts, eh? Seria un primer pas. Si més no, seria un primer pas. Creu que sobretot... Llavors entenc que sobretot també és un tema de formes, no? Que és a dir, sí, que potser no hi ha una solució, però no s'arriba al nivell de, si em permeteu l'expressió, de beligerància, ni que sigui verbal, no? És exacte, un tema de formes. Sí, sí, totalment d'acord. No pot ser. Que ens faltem al respecte d'aquesta manera, perquè el fet de dir no t'escucho, me cierro en banda, no és l'opció. Clar, i al final els perjudicats som nosaltres, tots els catalans i catalanes, i això, doncs, fa mal. Jo, el que sempre he pensat, vostè, per exemple, vostè i el seu company, el govern aquí, a Calella, s'ha manifestat en contra de l'empresonament, dels coneguts com presos polítics, no? Sí, cadascú els diu d'una manera o d'una altra, van dir que no els hi semblava bé el 155 i tal... Què els hi dirien els seus companys de Madrid? No? Perquè des d'aquí, des del Partit Socialista de Catalunya, hi ha hagut persones que s'han significat dient que no hi estaven d'acord. Què els hi dirien perquè puguin entendre què està passant aquí? Primer que vinguessin aquí i veiessin el que estem visquent aquí, perquè des de Madrid es veu tot molt lluny i no es percep la realitat que aquí estem... No, la paraula patint, no, perquè tampoc és l'adequada, però que dia a dia veiem, no? Aleshores, el primer punt és aquest, que vinguessin aquí i que parlessin amb la gent d'aquí, que escoltessin les nostres percepcions o què veiem, què creiem que s'hauria de fer. Aquest seria el primer pas. I aleshores, jo crec que si ells veuen la realitat del que hi ha aquí al nostre territori, canviarien la manera de pensar. I per què creu que no la coneixen? És a dir, perquè hi ha comunicació entre el PSOE i el PSC... Sí. Per què? Sí, i per què no li diu? Per què no l'agafa ni l'en Pedro? Perdó, eh? Sí, sí. Pedro, està passant això... No sé, no, ningú li ha dit perdó, eh? Us heu passat donant suport amb el 155? Hi ha una altra manera? Jo penso que sí que se li ha dit. I què ha contestat? No us ho puc dir perquè no ho sé, però jo tinc entès que en Miquel Iceta s'ha reunit moltes vegades amb en Pedro Sánchez i han parlat telefònicament. I bueno, aquest tema ha sortit. S'ha de ficar vostè en aquest grup de WhatsApp. Eh? El tema no estaria malament. El tema ha sortit, però estem allà mateix encara. Sí. Vull dir, tampoc no en fem gaire res, no? Bueno, jo us vull recordar que el nostre senador del PSC va marxar del Senat quan s'havia de votar el 155. Alguna cosa va deixar reflectit aquí. Que s'han de fer més coses, per suposat. Mm-hmm. Per suposat. No, hi ha hagut gent que ho ha deixat. Però jo tinc la sensació, perdoni, i ara parlem de més temes, que hi ha molts temes, però jo tinc la sensació que el Partit Socialista aquí a Catalunya ha tingut molt pes i té molt pes dins del PSOE. Més que res perquè, a veure, sense els vots a Catalunya, a Madrid no s'han guanyat les eleccions. Sí. Eh? Per exemple, un bon exemple va ser la senyora Carme Chacón, no?, que va treure un espectacular resultat. I bàsicament amb Andalusia i Catalunya són dos dels bastions de vots del PSOE. Per què no es pot fer valer això? Perquè jo crec que si vostès es planten una mica, vol dir que a Madrid no els hi farien més cas? Sincerament, no ho sé. Per què no ho proven? Jo crec que ho estem intentant, eh? Ho estem intentant. En Miquel Iceta està fent una feina de pico i pala, però clar, no és fàcil. I estar al mig tampoc no és fàcil, no? No. Com es porta això d'estar al mig? Bueno. I haver de respondre per als que en realitat manen, no? Com pot ser el cas de sí, Cindy perquè, Rando, perquè no? Clar, ella, clar, li estem fent aquí donar la cara sí, quan en realitat d'ella no depèn res, no? I a més que hi ha hagut manifestacions aquí i la gent d'aquí s'ha posicionat en contra sí, d'aquestes mesures, però clar, aquí li hem de preguntar. Li havíem de preguntar, És que no el tenim aquí, clar, no li podem dir senyor Sánchez, no? Sap què passa, senyora Rando, que com que el Sánchez no vindrà, vostè i a l'Iceta tampoc... Ho podríem mirar. Hem arribat al Xavi Amor.
Bueno, hem tingut la sort que amb en Pedro Sánchez hem estat per aquí a prop, a la doncs comarca. A veure si algun dia que ve ens el porta aquí a la casa. Vinga, ho intentem. Sí. Ens la porta. Per I, si no li, i si no li set, que és més d'estar per casa. Ah, també, també, ho intentem, ho intentem. Sí, sí. Molt bé, molt bé. A banda d'això, la senyora Rando, aquests dies, digui, vostè és membre de l'executiva de la Joventut Socialista, això és nou, no? Molt nou. Molt nou. Quan ha passat això? Diumenge passat. Diumenge passat, o sigui que tenim notícia. Està recent estrenada. Recent. Sí. I a més és, com ho ha explicat això, coordinadora del món local? Sí. Molt bé. I sí, en què consisteix aquesta tasca? Aquesta secretaria és una secretaria nova d'aquest nou mandat. Es va voler, doncs, repartir una mica la feina de l'àrea política, doncs, en diverses secretaries. I crec que està molt bé, perquè la veritat que l'acció política és complicada. I tenim, doncs, la sort que tenim prou regidors joves arreu del territori i creiem oportú, doncs, coordinar-nos. I vam pensar, ostres, està molt bé que tinguem l'àrea de política municipal, l'àrea d'acció política, però no hi ha una secretaria que parli més dels pobles o de les ciutats. Uh-huh. I vam pensar, doncs, mira, fem una nova secretaria i que serveixi de fer de pont i d'unir. I a més pot aprofitar, porti coses per Calella. El que I tant, sigui. I tant, no? I tant, i tant. Sí. Tot el que puguem. Tot el que trobi interessant vostè. Home, cap aquí. Home, per demanar... Jo demano a tothom. El que passa que pensi una cosa, ara sent membre de l'executiva de la Joventut Socialista de Catalunya, aquí li demanarem més coses. O sigui, és conscient de... Cap problema. El que passa que si porta calerons passarà com ens deia l'alcaldessa d'Arenys de Mar, que tenen un superàvit de 4 milions d'euros i que no poden fer servir perquè el senyor Montero els ha tancat xampany i forrallat. Sí, sí. Per tant... No, nosaltres calerons no en tenim masses, eh? No, però, per exemple, des de l'executiva es poden decidir polítiques, no? Sí, sí, i tant. Mm-hmm. Passa que van orientades al món dels joves. Però és molt important perquè, per exemple, aquests dies, i ara parlem una mica de dona, no? Per exemple, que és del tema d'igualtat, hem tingut un mes, ens hem adonat que és molt necessari incidir en les polítiques d'igualtat en els joves, no? Perquè a mi moltíssim. Em sembla, la Sònia i jo som molt joves encara, però ja tenim certa edat. I la senyora Rando també. I que ningú digui el contrari. No, però ella... Vols que digui una cosa que dius això? Que això són tres donetes. L'altre dia en el gimnàs, jo tinc 46 anys, no m'amago. I va haver una noia que jo tampoc m'amago de que els tens, Sònia. I va haver una noia que em deia, doncs jo te'n feia 40. Coita, doncs me'n van treure 6, per tant... Està molt bé, està fantàstic. Estàs fantàstica. Molt bé, molt bé. No, però jo dic, jo tinc la sensació que quan jo tenia 17 anys... Els joves de 17 anys, fa uns quants també, no hi havia tant masclisme com ara. Com a mínim ara, que s'ha revifat, no sé si és pel tema del WhatsApp, de les xarxes socials, això ho heu detectat? Sí que és veritat que els joves accepten conductes masclistes que abans no s'acceptaven. Això de que t'agafi el mòbil o et digui què estàs fent... Deixa'm que et repasso el WhatsApp, no? Sí, exacte. Això abans no ho teníem, suposo que... Clar. Aquesta opció no la podien desenvolupar, no? Que n'hi havien d'altres, també. Sí, però, totalment d'acord. Però, per exemple, jo recordo que ser jove i si jo hagués estat amb algú i m'hagués dit no posis faldilla curta, bueno, a mi totes les faldilles són curtes i llargues, diguem-ne, no? Al mateix temps. Però si a mi algú m'hagués dit no posis faldilla curta, li hagués dit no cal que tornis, no? Sí. I ara... Sí, es permet. Sí, en molts i no conec a cap de les meves amigues que ho hagués tolerat, no? Però ara hi ha joves que ho toleren, no? Hem fet una regressió? Potser sí. Jo crec que el fet de tindre a mà xarxes socials o sistemes de comunicació immediata, jo crec que això ens ha fet mal. Ens ha fet mal en aquest aspecte, perquè els joves ara accepten conductes que abans no permetíem. Jo, el que dèieu, no? Jo a mi que em diguis què m'haig de posar o on t'estic, no ho tolero ni ara ni abans ni ho toleraré. I això doncs, sembla que és com bueno, una conducta normal que s'ha normalitzat ara mateix entre els joves doncs, de 14, 16, 18 anys i ho veuen tan tranquils i jo sincerament no ho entenc. I nosaltres el que pensem és que hem de fer una tasca profunda en aquest aspecte per evitar aquests comportaments. Mm-hmm. La regidora porta temes d'igualtat, jo ho deia, porta cooperació, porta solidaritat. El mes de maig heu preparat una quinzena solidària. Va sobre aquests temes, no? Sí. També? Exactament de què va? De la figura de la dona en les diferents cultures. Uh-huh. Entenem que és un tema molt interessant i durant els últims anys hem tractat temes diversos a la quinzena i vam dir, ostres, per què no fer un pas endavant, no? I ara que
doncs ens sembla que ens estem movent una mica més per intentar aconseguir la igualtat. Per què no parlem de la dona? Que el paper de la dona en les diferents cultures doncs varia. I vam dir, això ho hem de posar de relleu. Intentem coordinar-ho d'aquesta manera. I sí, estem molt contents, la veritat, perquè pensem que és un tema molt interessant i molt potent. I com ho fareu? De què anirà? Què teniu preparat? Bueno, estem intentant buscar ponents per fer una taula rodona. Portarem una exposició sobre també el paper de la dona. I la nostra idea és fer un manifest que sempre llegim el dia del Sidral Solidari, que és la jornada que passem a la plaça de l'Església tot el dia amb la nostra entitat del Consell. Normalment llegim un manifest que el redacta un equip redactor de membres que són membres del Consell de Solidaritat. Però aquest any, com a novetat, vam pensar, per què no obrim a la ciutadania? És un tema molt potent, per què no intentem que la ciutadania participi d'aquesta redacció? I la nostra idea doncs, és això, demanar la participació de la gent. Nosaltres ja farem una miqueta d'introducció amb algunes frases, però ens agradaria que aquestes frases les acabessin qualsevol persona que vol participar en aquesta redacció i amb aquest recull d'idees redactaríem el manifest. A més, des d'aquesta casa hi haurà col·laboració, I no? Tant, I què, tant, què i tant. Què farem? Expliqui'ns. És que nosaltres no ho acabem de saber, fet, encara. Estem posats a tot, eh? Te'n sí, dones compte? Sí, sí. Bueno, però sí. Està bé, no? Hem de fer-ho. Expliqui'ns una mica, perquè nosaltres no acabem. La nostra idea era proposar-vos uns inicis de frase sí. I que anessin doncs, per xarxes socials i tothom que vulgui participar les acabi. Implica xarxes, per eh? Exemple, Hem de promoure l'empoderament de les dones a tot el món. I l'acabem, s'ha d'acabar. Exacte. Molt bé, molt bé. A tall d'exemple, eh? Doncs ja podem anar rumiant, no? Sí, I tant. Sí. Ja podem anar rumiant. Ja. O sigui que se'ns ha girat feina. Ara que parla de participació, és un tema que ja cueja de fa temps. El tema dels pressupostos participatius de joventut, que al final es va atorgar dos projectes. Sí. Què va passar? Sembla que al final que anava molt bé i de sobte va punxar. Vostè em diria punxar o no? Bueno, més que punxar, potser les dates no van ser del tot acertades. Ens vam assabentar després que hi havia escoles que estaven de període d'exàmens i potser això ens va fer trontollar una mica, però ho analitzem i per la propera serà tot un èxit, estic segura, perquè la veritat és que aquests pressupostos, quan fem els cellers a les escoles, als nois i noies els hi agrada molt, que els hi deixem aquesta opció de poder triar 10.000 euros del pressupost de joventut, i tenen propostes molt interessants. O sigui, ens han dit de tot, el que passa, clar, és també una responsabilitat haver d'anar a l'assemblea i defensar el teu projecte. Molt bé. Estem acabant ja. Estem acabant, ens sí, queda un minutet. No ho dic perquè... vale. No, que hem dedicat aquest mes de març a la dona, ho tenim tot enllestit, ja o queda alguna demà, cosa? Demà, dissabte, és l'última activitat, que és l'hora sí. del conte, amb la Sílvia Serra. Sí. Mira, vull vindre aquí. Sí, sí. I vindrà sempre bé a la ràdio. És veritat. I a més segur que ens ho comenta. I si no m'equivoco, el títol es diu del conte, l'Artur i la Clementina. Sí. Molt que bé. És que té un títol conte, molt interessant. Sí, per conscienciar la violència de gènere des dels més petits. Exacte. Molt bé, doncs molt interessant. Doncs moltíssimes gràcies. Em faltava la sintonia, la notava faltar. No, és que li volia preguntar que avui també comença el curs de Monitors de Lleure, sí. No? Sí, sí. Faci un speech. Un èxit total. Tothom ha apuntat, places ja exaurides i dilluns comencem amb premonitors de Lleure. Premonitors? Sí. A veure, aprofitem i fem els dos. Un moment, monitor i premonitor. Sí. Expliqui'ns, perquè clar, jo és que ja em perdo, eh? Premonitor són els menors de 18 anys, que ja poden començar a treballar, llavors comencen a tenir uns certs coneixements amb aquest títol, i monitors ja tenen un títol a més per la Generalitat i han de tindre 18 anys complets. Ah, molt bé, doncs aclarit queda. Molt bé, Cindy Rando. Doncs perfecte, moltíssimes gràcies a per vosaltres. Ser aquí amb vosaltres. Torni. Quan vulgueu. Molt bé. Gràcies, bon dia.